I ara mateix es produeix aquesta concentració cap a ells a l'Hospital de Son Espases. Després de protestar i davant el consulat demà, avui la mobilització es trasllada al centre hospitalari de Palma. Una campanya de protestes que no acaba aquí. El sindicat mèdic, a través de la seva web, també ha anunciat que a partir d'ara aniran informant dels problemes assistencials que detectin a tots els centres on, diuen, es vagi compromès a la qualitat de l'assistència. Ahir denunciaven ja problemes per saturació a diferents hospitals i també la cancel·lació d'intervencions per manca de llits.